Aquí a Europa i a Catalunya, no hi ha ningú amb un cert grau de coneixement que es qüestioni la viabilitat econòmica de Catalunya. Catalunya és una economia real, ho ha estat sempre. Catalunya és una economia que ha aconseguit fer la transició al capitalisme des de la seva societat civil, des del món privat, sense necessitat de l'administració pública, al contrari del que passa amb la resta de l'estat espanyol. I sobretot és una economia real, perfectament connectada, interconnectada amb Europa, i la independència de Catalunya no només és viable econòmicament, sinó que a més serà, i de fet ja ho està sent, un revulsiu per la nostra economia. Des del discurs de la por es anava dient que en el moment en què Catalunya iniciés el procés de la secessió ens trobaríem amb una sèrie de dificultats econòmiques. I aquestes dificultats no només no s'han produït, sinó que des de l'11 de setembre de l'any 2012, des de l'any passat, veiem com el procés sobiranista s'ha engegat i des que es va engegar aquest procés sobiranista ens trobem com Catalunya posiciona com a número 1 de les regions en quant a captació d'inversió estrangera, es posiciona com a número 1 en quant a augment del turisme i sobretot en quant a les exportacions. No hi ha en el món, més que Catalunya és la tercera economia del món en quant a exportacions sobre el producte interior brut del territori. Per tant, el que hauríem de fer és com s'ho farà a Espanya, sense Catalunya, quan té un deute de 980.000 milions d'euros. Evidentment, un deute públic, em refereixo, evidentment, part d'aquest deute públic ens l'haurem de repartir amb l'estat espanyol, però s'haurà de negociar i mentre no hi hagi un acord entre Catalunya i Espanya, qui haurà d'assumir íntegrament el deute públic de l'estat espanyol és l'estat espanyol.